Plauta, juntament amb Terenci, són els dos grans comediògrafs llatins. Plauta, de cavall del segle III, el segle II abans de Crist, un dels autors dels més antics dels quals tenim obra conservada, ens parla en aquesta obra el militar fanfarró seguint models grecs, models de l'anomenada comèdia nova, de Filemó, de Menandre, sobretot. Ens parla d'un militar fanfarró, fatxenda, que es diu Pirgo Polinices, que vol dir el que destrueix les torres, el nom és un nom, evidentment, que té un sentit també còmic, i les seves converses amb el seu esclau, que es diu Artotrogus, el que menja pa tot el dia, el que menja tot el dia s'alimenta de pa. Per tant, tenim les dues visions de la vida, la visió del militar fanfarró, fatxenda, i la visió del seu servent, una visió realista, una visió de tocar de peus a terra, una mica ens recorda el Quixot i Sancho i altres models literaris. Per tant, sentirem, escoltareu ara, interpretats per en Josep i per la Carme, el principi del Miles Gloriosos de Plauta. Veureu un fenomen molt freqüent en la comèdia llatina, i és que l'esclau, aquest paràsit que viu del seu amo, sovint s'adreça al públic, quan parla al públic parla amb un to, quan s'adreça al seu amo parla amb un altre to, juga una mica la doble carta, no?, de fer broma del seu amo davant del públic i de fer l'acord al seu amo quan està amb ell. Per tant, és el principi del Miles Gloriosos de Plauta, segurament la comèdia, juntament amb la comèdia de l'Olla, més coneguda d'aquest comediògraf llatí, per part d'en Josep i la Carme, la conversa entre Pirgo Polinices i Artotrogus. Apa, deixeu-me l'escut ben lluent i que el raig del sol quan fa bon dia. Així, quan sigui l'hora, la seva resplendor al fort de la brega deixarà els rengles contraris completament enlluernats. Mentrestant, vull consolar aquesta espasa meva, que no es queixi ni perdi el coratge, tant de temps com la porto sense fer res. Pobreta. Ja deu frisar per fer xinxines l'enemic. Però on és aquest Artotrogus? Aquí el tens! Sempre al costat d'un heroi fort i afavorit per la fortuna i d'un aire verament reial. En qüestió de fer guerres, el mateix mar no gosaria petar boca ni comparar les seves gestes amb les teves. No és a ell que jo vaig perdonar la vida, al pla de Curcònia, sota l'alt comandament de Bumbulmàquides, Clotomíster i Disàrquides, el net de Neptú? Me'n recordo! Deus voler dir aquell que anava amb unes armes totes d'or. D'un buf li vas escampar les legions, com el vent s'emporta les fulles o fa girar el panell dalt d'una teulada. Apa, tua! Tot això no és per res. Res, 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 de veritat, en comparança amb les teves proeses, que tu no has fet mai. Si mai veieu un home més amic de comptar gallofes que aquest, o més inflat de pretensions, podeu disposar d'un servidor. Em faig el vostre esclau. Només té una cosa. A casa seva s'hi mengen unes olives terriblement bones. On t'has ficat? Aquí, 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 em tens. I no te'n recordes d'aquell elefant a l'Índia? Com vas trencar-li la pota d'un cop de puny? Com la pota? La cuixa, volia dir. Oh! I li vaig ventar plantofada sense fixar-m'hi gaire, cert? Oh, doncs ja et dic jo que si t'hi arribes a fixar, amb el braç li travesses la pell del ventre, les entranyes i la barra, aquell elefant. Va! De moment, no cal ni que en parlem, d'això. Sí, no cal. No cal que em contis les teves heroïcitats. Prou sabudes les tinc. És per mor de la panxa que m'he d'empassar amb les orelles tota aquesta tabarra. Així no se m'allarguen les dents. A totes les seves bòfies he de dir que sí. Bé, els dos darrers textos que sentirem ja per acabar i l'última cançó d'en Josep ens porten a Grècia, és a dir, fèiem un viatge en el temps, un viatge en la imaginació, des d'Empúries fins a Roma i a Grècia, i fem la primera escala a Grècia.
y sentirem un text d'un historiador grec, Tucídides, el gran historiador grec de la guerra del Peloponés, que ens parla de l'enfrontament entre Atenes i Esparta, en una guerra que va acabar fatal per Atenes y fatal per Esparta, perquè tampoc en va saber treure partit, i al cap de 4 dies els beocis van acabar dominant tot el món grec. En qualsevol cas, ens parla Tucídides d'un fet molt important per a nosaltres, que és la democràcia. I, de fet, no ens en parla Tucídides. Tucídides reprodueix el suposat Logos Epitafios de Pèricles, reprodueix el suposat discurs fúnebre de Pèricles, pronunciat l'any 431 abans de Crist. Era freqüent que cada any es fes a Atenes un discurs encarregat a algun membre de l'Estat, en aquest cas el cap d'Estat era Pèricles, que moria en la guerra del Peloponès d'una pesta que es va esclatar a Atenes, i era freqüent, per tant, que en aquests discursos funeraris que es feien un cop a l'any, en record dels atenesos morts en les guerres passades, es recordés els orígens mítics d'Atenes, Teseu, etc. etc. Per primera vegada a la història, Tucídides no ens parla de història, ens parla d'un fet recent, ens parla de la guerra. En aquell mateix any havien mort molts atenesos, molts joves atenesos, en el seu enfrontament contra Esparta. I el que fa Tucídides és que, més que parlar del passat, ens parla de la democràcia del règim polític atenès. I ens diu que aquests nois no han mort per una causa inútil, han mort perquè defensaven la democràcia. I per primera vegada ens fa una lluança de la democràcia. La democràcia és dels grans, com sabeu, grans llegats dels grecs. I ens diu això, ens diu que val la pena morir per una ciutat com Atenes, perquè és una ciutat que defensa la democràcia. I la democràcia és un règim polític nou a Grècia, ho era en aquells moments. I nosaltres, com diu Tucídides, més que imitar altres, som dignes d'admiració i dignes d'imitació. Per tant, és un fragment del Logos Epitafios de Pèricles, transmès per Tucídides, les suposades paraules de Pèricles en aquest discurs del 431 abans de Crist, en què ens diu això, que ens hem de sentir orgullosos de morir per la pàtria, per Atenes, perquè Atenes és una ciutat que ha aconseguit portar la democràcia al poder i que realment siguin els ciutadans els que decideixin el seu futur. No? La nostra forma de govern no ha d'envejar res les institucions dels pobles veïns, perquè som més aviat uns models que no pas uns imitadors d'altres. De nom és una democràcia, perquè l'administració està en mans no d'uns pocs, sinó de la majoria. Però si la llei és igual per a tothom en els interessos particulars, és segons la consideració de què gaudeix cada ciutadà en alguna cosa, i no per raó de la seva classe, sinó del seu mèrit personal, que és preferit per les funcions públiques. Com tampoc per la pobresa. Si un pot fer un servei a l'Estat, no li és un destorb la seva obscura condició social. En una paraula, afirmo que Atenes és en tot l'escola de Grècia. Hem obligat tots els països i tots els mars a fer-se accessibles a la nostra audàcia i per tot arreu hem erigit monuments eterns de derrotes i victòries nostres. Tal és, doncs, la ciutat per la qual aquests han lluitat i han mort heroicament per no consentir que els fos arrabassada. I tots els que hi quedem, és natural que estiguem disposats a sofrir per ella. Bé, el darrer text que sentirem és un text d'un autor romà. Hem parlat d'Atenes, hem arribat a Atenes en aquest viatge, com deia, en el temps, i ara doncs recalem a Roma i sentirem un text d'un autor molt poc conegut. Hem volgut també incloure no només grans autors com Virgili, com Horaci, com Ciceró, hem volgut també incloure en aquest recital autors considerats menors o de segona línia, perquè si alguna cosa caracteritza la literatura llatina és la seva gran enorme varietat i la seva riquesa, evidentment, durant molts segles, riquesa de forma, riquesa de format, riquesa de veu, riquesa geogràfica també, riquesa d'autors. I aquest és un text d'un autor d'origen gal, d'un autor romà nascut a la Gàlia, que havia estat prefecte de Roma l'any 414, després de Crist, per tant estem ja molt al final de l'imperi, i que torna, jubilat ja de la seva feina de prefecte de Roma, torna a la Gàlia. I en el moment que fa el viatge de retorn cap a la seva pàtria personal, cap a la Gàlia, escriu un himne a Roma. Aquest text va ser traduït per Dolors Condom, una llatinista de Girona, molt estimada per tots nosaltres,
i és el famós himne a Roma de Rutilina Macià. Rutilina Macià, per tant, escriu aquest himne, imaginem-nos el moment que abandona Roma i el que fa conscient del paper civilitzador de la ciutat, de la seva missió civilitzadora, ens parla de Roma com el caput mundi, com la ciutat mare del món, com el cap del món, i per tant volíem acabar aquest recital no ben bé del tot amb aquest text, perquè encara sentirem una cançó per part d'en Josep, però sí com a textos interpretats amb veu, amb aquest text de Rutilina Macià, que és un autor, insisteixo, considerat injustament, crec, com a autor menor, perquè aquest és un text d'una altíssima qualitat literària, i el sentirem, per tant, també interpretat com els anteriors per Carme Callol. Escolta'm tu, reina la més vella del món, que tu domines, oh Roma, acollida en la volta estelada. Escolta'm, mare dels homes i mare dels déus, pels teus temples ens apropem al cel. A tu et cantem i et cantarem sempre fins que els fats ho vulguin. Ningú, estant sa i estalvi, no pot oblidar-se de tu. Els nostres sacrílegs oblits enfosquiran el sol abans que s'esborri del nostre cor la teva glòria. I és que tu fas arribar els teus dons, iguals als dels raigs del sol, fins allà on l'oceà, encerclant la terra, agita les seves ones. Per a tu dona voltes Febus, que ho abraça tot, i els seus corsers que s'enlaiden des dels teus dominis també en els teus dominis es colguen. A tu no t'ha retingut la Líbia amb les seves arenes abrossadores, ni l'ossa amb la seva cuirassa de gel t'ha fet retrocedir. Tan lluny com el món dels vivents s'estén d'un pol a l'altre, tan lluny també la terra s'ha fet accessible al teu valor. De nacions diverses n'has fet una sola pàtria. Els pobles sense lleis s'han beneficiat d'ésser conquerits i d'estar sota el teu domini. A més, oferint als vençuts la possibilitat d'unir-se a les teves lleis, has fet una ciutat d'allò que abans era l'univers. Creiem que acabar aquest recital sentint que Bafis era una manera de fer vius i de fer actuals els autors clàssics, que no hi ha altra cosa pitjor que considerar-los com uns autors del passat. Són autors del present, són autors que ens segueixen dient coses, que ens segueixen il·lustrant, il·luminant, explicant, acompanyant al llarg de la vida, en diferents moments de la vida, en moments difícils i en moments fàcils. No? Per tant, aquest poema de Cavafis ens parla d'això, ens parla del record, de la importància que té el record. El títol és Soma Cimisu, que es meu recorda, ens parla d'un amor antic que va tenir, del record que en té i de l'enyorança que té d'aquell amor de joventut. Per tant, estem encara en l'òrbita romana dels lírics romans, com us podeu imaginar. Cos meu recorda, recorda, no solament com t'han arribat a estimar, no solament els llits on has jagut, sinó també aquells desigs que per tu lluïen dins els ulls obertament i tremolaven dins la veu i algun fortuït entrebanc els va fer vans, els va fer vans. Cos meu recorda, recorda, ara que tot això ja són coses passades, fa gairebé l'efecte que també els desig aquells va ser donat a com lluïen. Recorda dins els ulls que se't clavaven, com tremolaven dins la veu per tu, per tu, per tu, per tu. Recorda, cos, recorda. Ohimono toposo agapithikes,
limonata crebatia o puplaia ses, a la que te epicimies puia sena y alisa mesta matia fanera. Que tremane mestim foñi que cambio tijeonem botio desmateose suma cimisu cimisu. Tora puine ola mesto para el zon. Mi asisgedón que estés epicimies, equines anna dociques posialisan, cimisum esta matia puse quitasan, pose tremam estinfoñi, ya sé, ya sé, ya sé, ya sé, cimisus soma.